últimes hores de la Fira de Sant Isidre 2018. Nosaltres avui no farem Cardedeu informatiu, però sí que veurem un resum del que ha estat la Fira en aquests 4 dies. Comença la Fira de Sant Isidre 2018. Els propers 4 dies, Cardedeu celebra la 35a edició d'aquesta fira, que com és tradició comença aquí, a l'estand de l'Ajuntament, on les autoritats l'han inaugurada. Us expliquem com ha anat l'acte. Els parlaments a l'estand de l'Ajuntament obren un any més les activitats de la Fira de Sant Isidre. Aquest any va comptar amb la presència de la regidora de Desenvolupament Econòmic Local, Núria Hernández, l'il·lustríssim diputat delegat de Comerç i de les autoritats locals, el senyor Isaac Albert, i l'alcalde occidental, Joan Masferrer. Un esdeveniment que compta amb una llarga tradició. Són 35 edicions, ha passat per moltes etapes, és una de les més atractives del país, segurament, perquè d'alguna manera doncs, posa molt en valor la pagesia i tot el producte doncs, que hi ha pel voltant de Cardedeu. També hi ve gent a nivell d'alimentació de qualitat d'altres doncs, municipis i a la vegada doncs, té altres elements que la fan molt viva, perquè també està a nivell associatiu i participen moltes entitats i sempre ho diem, no? Hi ha una part que és el bestiar, aquesta exposició de bestiar, no? Que tots els pagesos de la zona s'involucren doncs, molt. D'aquesta manera, Cardedeu promou la pagesia, la restauració i els seus productes locals i es convida a tothom a participar-hi. Ens trobem a la zona de la mostra gastronòmica de la Fira de Sant Isidre de Cardedeu. Acompanyeu-nos en aquesta ruta gastronòmica per descobrir quins han estat alguns dels seus productes estrella. Aquests són alguns dels productes que s'han pogut degustar a la zona de la mostra gastronòmica de la Fira de Sant Isidre d'enguany. La mostra gastronòmica, que enguany celebra ja la seva 31a edició, ha comptat amb la participació de fins a 8 restauradors del municipi i, segons l'organització, s'han arribat a vendre fins a 1.500 racions de menjar. Amb plats de cuina tradicional, amb uns tocs moderns, fem l'hamburguesa farcida de foie, amb reducció de Pedro Ximénez i ceba i cruixent de ceba, fem la fideuà a la catalana amb el fideu rossejat, amb sèpia, calamar, gambetes, musclos... Doncs hem portat 3 gotets diferents. Un és una mousse de mango, amb mango i llima, i llavors se li pot posar un crumble, que és una galeta que tenim de diferents tipus, de xocolata, de festucs, cacauet, coco i té verd. Tota una aventura gastronòmica que més d'un espera poder repetir l'any vinent. Som a l'Espai d'Agroecologia i Sostenibilitat de la Fira de Sant Isidre de Cardedeu, un espai que vol apropar el món rural a la població i sensibilitza sobre la importància de consumir aliments saludables. Aquí s'ha tingut lloc una de les primeres activitats de la fira, on l'entitat ISOM ha posat a terme un taller de xocolata. Obrir la fira amb bon gust. Així ho han fet els participants del taller de xocolata de divendres a la tarda. El conductor de la proposta ha exposat quins són els objectius d'ISOM. És una entitat que intentem fer participar tothom de les activitats que fem, persones amb dificultats i persones que no tinguin dificultats. Avui, per obrir la fira, hem fet un taller familiar, que han vingut un grup de persones, i llavors ells, que són del bell lloc i que venen regularment a fer tallers de xocolata, doncs han estat d'ajudants. Llavors, d'aquesta manera, treballem la inclusió i expliquem a la gent doncs, que totes les persones tenen capacitats per fer coses. Els ajudants a l'activitat ens expliquen què hi han fet. Hem fet xocolata, una mariposa, i ha salido chula, la mariposa està boníssima, també, perquè vegi la gent a treballar, i bombones, i estrellites, i coses així. Aquest primer acte de la fira ha deixat a tothom amb un regust ben dolç. Ens trobem al punt de sortida de la caminada nocturna que s'està fent avui divendres a la nit a Cardedeu per motiu de la Fira de Sant Isidre. Un munt de persones estan passant just per darrere meu amb un recorregut que es preveu d'allò més familiar i que a continuació us explicarem quines han estat algunes de les seves característiques.
Aquest ha estat el moment en què s'ha donat inici a la 11a edició de la passejada nocturna que enguany s'ha mostrat més participativa i familiar que mai. El punt d'inici de la passejada ha estat el casino. És una caminada molt planeta, d'uns 6 quilòmetres aproximadament. És una activitat molt familiar on els pares i mares amb els nens poden gaudir d'aquesta caminada i pels entorns de Cardedeu. Sí, llavors el recorregut se surt d'aquí del casino, vale? I fan un recorregut fins a arribar a Can Bordó, i a Can Bordó hi ha una parada i després s'acaba aquí. Bueno, nosaltres hem vingut a fer un recorregut d'una caminata nocturna per Can Bordó i això. Hem vingut a participar en una caminata que es farà avui a la nit. Hem vingut a, bueno, a participar. A mi m'agrada la cursa perquè la caminada perquè puc estar coneixent algú i a persones. Una activitat ja consolidada que difon i posa en valor algun dels diferents indrets i entorns del municipi. Ens trobem a l'estand de Ruquimont, al Parc dels Rucs, on infants, acompanyats dels seus pares, poden gaudir d'un tomb sobre un ruc, una activitat que repeteix a Cardedeu un any més. Els animals són els protagonistes de la Fira de Sant Isidre i des de Rucs del Corredor han pogut oferir passejades en ruc per als més petits. Però enguany hi havia una novetat, el Rookie Challenge. El Rookie Challenge, bueno, és aquesta roda d'activitats que hem posat aquí, que consta que els nens poden venir, poden fer una petita ruta en aquest recinte. Després també raspallen el ruc i finalment el dibuixen. En el dibuix li posem un segell i així tenen l'entrada gratuïta per si venen algun dia al Ruquimont, que esperem trobar-los algun dia, i tenen l'entrada gratuïta pels fills i pels pares. Així doncs, durant tot el matí de dissabte, petits i grans han pogut estar envoltats de rucs i així gaudir muntant, pentinant i dibuixant els animals. Ens trobem a la zona de demostracions, on ara a les 11 ha començat un partit de horseball infantil amb ponis. Un cop acabi, començaran dos més amb cavalls. Dissabte 19 de maig a les 11 del matí començava un torneig de horseball a la zona de demostracions de la Fira de Sant Isidre. Fan exhibicions dels més petits, que són nens d'entre 7 i 10 anys. Llavors un altre partit dels cadets, que són nens de 12 a 15 anys. Llavors fem una exhibició amb l'equip femení. Mentre les jugadores de l'equip femení de Cardedeu es preparaven per jugar, els més petits disputaven un partit amistós. El juego consiste en hacer, son dos equipos y consiste en hacer dos pases, tres pases mínimo y tirar a la canastra. El horseball és un esport molt popular a Catalunya i també a Cardedeu. Combina el bàsquet i la hípica i els equips els formen 6 jugadors. És dissabte al matí i ens trobem a l'estand de robòtica a Cardedeu, al Parc dels Pinatons, on infants i joves poden tenir un primer contacte amb la programació de robots d'una manera divertida. L'Ajuntament de Cardedeu ha adquirit uns robots per iniciar un projecte d'iniciació a la robòtica als nens i nenes de primer, segon, cinquè i sisè de primària, amb l'ajuda dels alumnes de secundària dels instituts SUI, el Raspall i el Pla Marcell. Tenim dos robots, el Bibot, que és el de l'abella, que és per primer i segon de primària. Aquest robot es mou fent passos de 15 centímetres i es programa amb aquests botons i així ajuda l'alumne a planificar els seus moviments. I aquest és més complicat, aquest l'hem fet per quart i cinquè, i es programa amb Scratch, que és un llenguatge de programació molt visual. Té sensors de llum, de so, té brunzidor, té dos motors i es pot programar des de l'ordinador. Els robots persegueixen simplificar al màxim la feina de programació i compten amb unes funcions que, a petició de l'alumne, poden controlar el robot. Es pot fer amb un mando a distància, que va per Bluetooth. També té un lector aquí, de segueix línies i pots pintar un circuit i vas seguint les línies, però la idea és que des de l'ordinador, via wifi, es connecta i tu li dones les ordres de que toqui una música, de que es mogui, i la idea és que des de l'ordinador es programa. L'elecció d'aquests robots no ha estat feta a l'atzar, ja que davant la gran oferta de productes similars, aquests s'ha cregut que són els més convenients.
Aquest robot el que té és molt la facilitat de connexió, és a dir, amb un USB, amb un pendrive, el poses a l'ordinador i ja tens la connexió. Amb altres robots el problema que dèiem era la connexió, que si el drive, que l'havies d'instal·lar, i en un institut i en una escola és molt difícil el tema dels ordinadors, qui té la contrasenya, ara ho instal·lo, les versions, cada ordinador té una versió diferent. Això es pot programar també online, amb una aplicació de Google Chrome. O sigui, per tant, no cal instal·lar res. Per als alumnes de l'ESO, els instituts ja compten amb iniciatives similars des de fa temps, però amb robots més complexes, com poden ser els Arduino. Ens trobem ara mateix a l'espai d'agroecologia de la Fira, on fa uns minuts hem pogut veure una demostració d'esmorzar saludable preparat amb fruites i verdures. Tot seguit s'ha fet l'entrega de premis de l'ecotargeta i ara mateix estem veient una demostració de receptes amb plantes remeieres. Doncs en aquest taller el que hem fet és promoure el que serien els esmorzars saludables. Val? Hem fet una crema de garrofa amb el que seria fruit sec i garrofa, val? I un endolcidor natural. Hem fet un batut energètic a base de fruita, verdura i hortalissa de proximitat. Hem parlat molt del que seria la importància de sempre prendre verd, o sigui, fulla verda. I després hem fet unes trufes veganes o boles energètiques que estan fetes també amb això, amb fruita seca i fruits secs. Doncs l'Ecotargeta és una targeta de fidelització que combina el que és la compra amb el mercat de pagès dels dissabtes amb els comerços que tenen producte de productor local. Llavors, doncs, aquelles persones que es fidelitzen, no?, que van comprant en aquests llocs, van segellant la targeta i han participat en un sorteig. Doncs avui proposem un taller a explicar el que són les plantes medicinals, una mica les propietats, i farem un petit taller de com fer un ungüent a partir de les herbes remeieres que ara per temporada les podem trobar. I llavors explicarem una mica els passos, com s'han de collir, com s'han de conservar i després l'exercici pràctic de l'ungüent, que això cadascú s'ho pot fer a casa, i veuran que són ingredients senzills, que és molt, bueno, senzillament és com una recepta de cuina. Sant Isidre el Llaurador és des del 1952 patró dels pagesos. Per aquest motiu, la Fira de Sant Isidre està dedicada als animals. I d'entre les diferents mostres que hi ha, trobem el concurs boví aquí, que en aquests moments s'està fent la valoració i la demostració, i nosaltres després volem saber què valoren. Parlarem amb els jutges. El passeig de Mestre Alexandri s'ha convertit en la zona d'exhibició dels cavalls. Els genets tenien la tasca d'acompanyar el cavall i de mostrar davant del públic i sobretot davant del jurat les capacitats d'ell mateix i tots els moviments del cavall, així com saber estar quiet. D'aquesta manera, el jutge donava les indicacions que creia convenients per efectuar la valoració. En aquest cas, els cavalls, el que fem és valorar 10 coses, començant des del cap i acabant fins a la cua, tot. I es posa una puntuació i, a més, de totes les coses aquestes es valora el comportament del cavall, com el presenten també, i la fidelitat tot, vull dir, tot un conjunt de coses. Això se suma en total 100 punts i guanya el que puntua millor. A més, el jurat no ho va tenir fàcil perquè va trobar-se amb un empat a la categoria pura raça espanyola, que finalment va donar el primer premi al cavall Barquero, amb les eugues pura raça espanyola a la nombrada Doradita. Premis també per Napoleón i la Kenya en la categoria masculí i femení, respectivament, de cavalls creuats. Per tancar els premis, el poni guanyador va ser Estalapa i en la categoria àrab, en Hassan. La taula ja està preparada en aquesta gran carpa de l'espai d'agroecologia. D'aquí uns minuts començarà un tast d'un total de 6 vins. I ara mateix tenim amb nosaltres en Pep Pou, que ens explicarà quins seran aquests vins i com es desenvoluparà aquesta activitat. Bon dia, Pep. Hola, bon dia a tots. Explica'ns una miqueta, quins vins són els que es tastaran? Farem tres rondes i farem dos blancs, dos negres, i al final acabarem amb un negre i un cava fet amb la mateixa varietat del negre que tastarem al final. Els vins que farem, doncs, començarem per un blanc, que és els Tres Porcs, que aquests Tres Porcs estan representats pels tres elaboradors diferents. És un vi fet a tres bandes, Oriol Artigues, Albert Tuets i Albert Frisacs, Francesc Frisacs, perdó. I
el segon blanc farem un Albert Tuets, un Chenin Blanc, per parlar una mica de tot el relat, de les varietats i què passa amb les varietats autòctones, varietats forànies. Després provarem el... té una etiqueta molt xula, un trepat fet pel Vinya Sant Feliu, que són pioners de elaboració natural, i anirà acompanyat del Baller, que és una varietat, aquesta és elaborat per nosaltres, aquí amb el celler del Coll, amb una varietat que era molt comuna al Vallès a finals i principis del 20. I per acabar, parlarem de la garnatxa negra. I parlarem de la garnatxa negra amb un vi fet amb una garnatxa Alella, elaborat aquí al Coll, a casa nostra, i parlarem de la mateixa varietat treballada amb cava, amb carbònic. Dins els actes de la Fira de Sant Isidre a la pista del Parc Pompeu Fabra acull una exhibició de hip-hop a càrrec de diferents grups a la vila. Una de les disciplines de ball amb més tendència actualment és el hip-hop. És per això que durant el matí de dissabte vam poder gaudir d'un seguit d'actuacions que ens mostraven aquesta tipologia de ball. Però una miqueta del treball que fem, perquè és un extraescolar del Cespla Marcell, no estem com a acadèmia, no tenim tantes vies per sortir, i a Sant Isidre doncs, sempre intentem fer alguna cosa, és dir, el desfile, o aquí perquè la gent vegi el treball que fan les meves nenes tot l'any. L'exhibició era a càrrec de quatre grups, The Gold, The Little Army i The Wild, tots ells de l'associació esportiva Pla Marcell. Després de tot un any entrenant, les ballarines han pogut demostrar el seu aprenentatge de manera satisfactòria. Home, sí, la veritat és que sí. Primer que molt treball com sempre, perquè cada any correm molt, o sigui, cada setmana, però també la pressió d'estar davant de tot el poble i així, però bé. Per descomptat, el públic era un incitador, ja que animava tots els grups i aplaudia amb moltes ganes totes les actuacions. I avui ha sigut una tarda musical gràcies a l'Escola Viu la Música i l'associació Tot Sona, on s'ha pogut gaudir d'una gran varietat d'estils musicals per a totes les edats. Una de les característiques d'aquesta fira és que és oberta a tothom, inclús al públic més petit. Els nens i nenes de 0 a 3 anys tenien una cita amb l'associació Tot Sona, una associació que a la vegada actua com a escola de musicoteràpia per a pares i mares. Aquestes cançons estimulen el desenvolupament global de l'infant, que reforça els hàbits, les rutines diàries i el vincle afectiu entre pares i fills. D'aquestes activitats van poder tenir-ne una petita mostra a la zona d'entitats dels Pinatons. Com diuen des de l'escola Tot Sona, la idea és passar una bona estona aprenent aquest llenguatge que va més enllà de les paraules. I uns metres més enllà, al mateix parc dels Pinatons, ressonava el so dels combos de l'escola Viu la Música. Si vau passar per allà, potser vau escoltar cançons de Michael Jackson o Bruno Mars. Doncs aquesta és una de les característiques d'aquesta escola, l'aprenentatge col·lectiu de música. Això sumat a les cançons modernes, ho converteixen en una experiència divertida, enriquidora i inolvidable. Orgues i teclats, guitarres i una bateria eren alguns dels instruments que hi podíem trobar a l'estand de Viu la Música al Parc dels Pinatons. I la tarda de dissabte aquí a l'Espai d'Agroecologia i Sostenibilitat comença amb la xerrada Mentida Podrida, Publicitat Enganyosa i Alimentació. I qui millor perquè ens ho expliqui que la seva ponent, l'Esther Comas. Bona tarda, Esther. Hola, bona tarda. Ens podries fer 5 cèntims sobre la xerrada que veniu a fer aquí a Cardedeu avui? Bueno, en aquesta xerrada posarem una mica el focus, l'atenció, en saber els aliments que ens portem a la boca cada dia. Donarem voltes a saber doncs, què és el que mengem, d'on ve, qui ho ha produït, com s'ha produït i els canvis que hi ha hagut les últimes dècades amb tot això i els efectes que té sobre la nostra salut i sobre el medi. Quines iniciatives feu des de l'associació Ni Formes Part per part de conscienciar a la població? Justícia alimentària, treballem a favor d'un model de desenvolupament rural just que ens doni una alimentació sana, saludable, basada en productes frescos, de proximitat, ecològic, i això ho fem a través de diferents eines, com són la cooperació internacional, treballem a Amèrica Llatina i a Àfrica, com són la investigació, la denúncia, la incidència política, l'educació pel desenvolupament.
Ens pots explicar una mica de què tracta la campanya Enverina? Sí, la campanya Enverina és l'última campanya que hem fet, en castellà és Dame Veneno, i tracta sobre la mala alimentació i els efectes que té sobre la salut de les persones i el medi ambient. I com aquesta mala alimentació ha crescut més arrel de l'augment de la indústria agroalimentària i l'alimentació corporativitzada. I és el primer cop que veniu aquí a Cardedeu? En aquesta fira concretament sí que és el primer cop que venim a participar-hi de forma activa. Però ja heu vingut abans a Cardedeu a portar la vostra campanya, per així dir-ho? No, a Cardedeu mateix no. Nosaltres som una entitat que tenim la seu a Barcelona, estem a nivell d'11 comunitats autònomes de l'Estat espanyol i el que et deia d'Àfrica i Amèrica Llatina, i aquí a Cardedeu concretament amb aquesta campanya no hi havíem vingut. I entre la xerrada mentida podrida, publicitat enganyosa i alimentació i el show cooking que s'està fent ara mateix, també tenim per aquí, per l'espai d'agroecologia i sostenibilitat, un personatge ben curiós, el Josep. Bona tarda, Josep. No sé si et pots ajupir una mica, parla amb nosaltres. Home, i tant, com faré. Hola. Hola, bona tarda. Ens pots explicar quin és el teu personatge, què és el que fas aquí a l'espai? Hola, bona tarda. Si no em coneixeu, jo sóc en Josep. En Josep és un personatge, bueno, sóc jo, que vagi una vegada a l'any només a Cardedeu. Estic tot l'any estic vivint allà amb la Maria dalt d'un mas, allà dalt, al costat del Montseny, al poble del Montseny, i visc allà. I quan hi ha aquesta fira m'encanta, la trobo molt maca, molt original, i un cop l'any vaig aquí i res, intento vendre mongetes, coses que no venc, però vinc a explicar-li als nens i les nenes el que fem allà a pagès, el que s'està perdent. I què és el que feu? Pues mira, els ensenyem una miqueta com es planten les hortalisses, els ensenyem una miqueta les plantes que hi ha aquí, pues els noms, l'oloren, els diferents arbres que hi ha, i llavors fem una miqueta així d'educació, una miqueta divertida pels nens i nenes. I la Maria, que la deixes a casa? Oi, la Maria no vol pas baixar, ella està molt bé allà dalt, ella no vol problemes aquí, ella està molt tranquil·la i molt bé allà dalt. I a quines hores baixes en aquest espai? Doncs mira, aquest any he estat baixant tots els dies a partir de les 6. De 6 a 7 més o menys baixo una horeta, em passejo per aquí i fem això. I acaba la tarda de dissabte aquí a l'Espai d'Agroecologia i Sostenibilitat amb una demostració de cuina, o també conegut com a show cooking, de la mà de la Gavina. Bona tarda, Gavina. Bona tarda. Què és el que heu fet aquí? Doncs avui hem fet una demostració gastronòmica amb els ingredients que hem utilitzat són quilòmetres zero. Què vol dir? Doncs que hem utilitzat ingredients dels pagesos d'aquí de Cardedeu, de l'hort de la Fanecada, del quino, de l'hort de Cal Cerdà i els de bolets hem fet. Hem fet cuina afrodisíaca. Com és la rebuda del poble de Cardedeu, de la teva cuina? Magnífica. Porto molts anys fent tallers a molts llocs, normalment la gent s'ho passa molt bé, però la veritat és que m'he sentit en un poble que m'ha integrat moltíssim, perquè és un poble que té molta consciència ecològica. Comparat amb altres pobles en els quals he viscut, reaccionen molt més ràpid, venen, atenen, i bueno, jo estic encantadíssima d'estar aquí i espero estar molts i molts anys col·laborant amb Cardedeu. A la fira no hi poden faltar les sardanes, interpretades per la Cobla de Premià. La Cobla Premià ha sigut molt benvinguda a Cardedeu de la mà de l'agrupació sardanista que va preparar una tarda de sardanes durant la Fira de Sant Isidre. Tot i que la por que es posés a ploure, finalment el temps va aguantar i va deixar fer la ballada a tothom, qui s'acostava i anava a participar. La Cobla Premià es va fundar a l'abril de 1983. Primerament es va anomenar Cobla Premianenca. Actualment està sota la direcció musical de Marcel Artiga. A part d'això, també ofereix concerts, ballets i balls vuitcentistes, i aprofitant els coneixements d'altres instruments per part dels components de la cobla. També poden transformar-se en una petita banda per fer cercaviles. Els instruments es poden veure escoltant a la cobla Premià són el flabiol, el timbre, la tenora, la trompeta, el trombó, el fiscorn i el contrabaix. Un dels actes amb més tradició i que cada any té més èxit a la fira és la desfilada de models, que es fa gràcies a les botigues del poble i als cardedeuencs que fan de models. Un dels actes que omplen la pista coberta és, sense cap mena de dubte, la desfilada de models. Té la particularitat que ni els ni les models són professionals i ni els vestits són de grans firmes, sinó que tot prové dels habitants i les botigues de Cardedeu. Els comerços que van participar aquest any van ser de tela, dual moda, el detall, el somni, l'escala blanca,
Mima't, El racó dels sentits, Moments de patchwork, Petits artistes, Pepa Terron, 6-3, Squash Cardedeu, Suc de taronja, Viatges fou per viatjar i 360 graus shop. A part de l'acompanyament musical, que venia de la mà de Can Canturri. Entre pentinats i vestits, tothom va anar desfilant ensenyant els últims models que podem trobar sense sortir del nostre poble. La cercavila gegantera enguany amb dues colles convidades ha omplert els carrers de la vila de Cardedeu durant el matí de diumenge. Un dels actes característics de la Fira de Sant Isidre és la cercavila de gegants. Aquest any la colla anfitriona ha estat acompanyada dels gegants d'Argelers de la Merenda i els gegants del Masnou. Així doncs han estat un total de tres colles les que han participat del cercavila tot fent gala de les seves figures i acompanyats del so de les gralles i els tabals. El cercavila ha anat avançant pels carrers de Cardedeu, seguit d'una bona colla d'infants amb els seus pares, que els han acompanyat fins a la plaça de l'Església, on ha tingut lloc la cloenda de l'acte. Un clàssic entre els clàssics de col·leccionisme és les col·leccions de cromos. I és que tots hem patit de petit poder completar el nostre àlbum de la Liga de Futbol o el de la Bella i la Bèstia, per exemple. I la solució a la falta del cromo més buscat és el mercat d'intercanvi de cromos. És per això que la penya barcelonista de Cardedeu ens ajuda avui a trobar a la Fira de Cardedeu el cromo que ens falta. Les frases més repetides són el típic falti, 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 repe, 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 o el gran tengui, que demostra que aquell és el cromo que estàvem buscant. Estem envoltats de pares i nens que estan avui aquí per completar el seu àlbum de cromos. Hem aprofitat per apropar-nos als més petits i saber quin era el cromo que estaven buscant. Amb més ganes, disco. Invencible. Pues m'agrada molt i per mi és la carta que més valor té. Els superanimals 3 i 2, els de les gorjos... Però d'on surt aquesta afició pels cromos? No, de petit, el típic que fas col·leccions de cromos, però bueno, ara no. Ara ha sigut més ell que m'ho ha despertat que una altra cosa. No, jo no en tenia... Bueno, abans no ens compraven cromos, sinó eren del Danone, i ells ho vam començar a fer perquè els avis els hi portaven moltes xocolatines i volíem portar sempre alguna cosa, vam decidir que millor cromos que huevos Kinder. L'afició és seva, l'ha portat, jo crec que del col·le, que és d'on realment les estan agafant. Ens agrada més així que no per internet, perquè l'altra filla està allà canviant pel seu compte i ells aprenen també a negociar i a interaccionar amb els altres. Això està molt bé que sigui una fira per ells. El Tai Chi és un art marcial de lluita cos a cos importada des de la Xina, però avui en dia i cada cop més es considera una pràctica físico-espiritual. Els seus beneficis pel cos i la ment són coneguts i és per això que l'agrupació del Tai Chi de Cardedeu ens proposa participar a l'aire lliure d'aquesta activitat avui a la Fira de Cardedeu. Mentre gaudíem de les seves formes i moviments, els hem preguntat com es van iniciar en això del Tai Chi. Perquè tenia una amiga que ho feia des de feia temps i m'ho va encomanar. El que passa és que no trobava lloc a Granollers on poder-ho fer i anar investigant vaig trobar que hi havia un mestre de mestres que el feien aquí amb una associació. Bueno, jo i la meva parella havíem començat a fer Tai Chi al pavelló quan va venir el mestre allà a fer-lo, el FEM, i es va acabar i aleshores molta gent vam decidir fer una associació. Doncs jo vaig començar ja fa bastants anys i primer vaig començar amb la Lisette, que ho feia allà al centre Vital, i bueno, i em va agradar molt i ja m'agradava, M'agradava el que havia vist, no? M'agradava les formes, els moviments... De formes n'hi ha milers i molts números. Utilitzen espases i altres estris i cadascú té la seva preferida. No sé, la 24 és la més còmoda perquè és la primera que vam aprendre, però m'agrada molt l'espasa també perquè és molt dinàmica i la veritat és que bueno, hem fet això, la 24, la 13 de bastó, la 13, la 36, també m'agrada molt. Si com nosaltres us pregunteu on podeu fer Tai Chi, en Jordi us ho explica.
Dos grups que es poden anar, un al matí i a la tarda, jo per la feina només puc anar al matí per ara, i quedem en els pinatons a l'altra banda del pavelló. El Pompeu Fabra per Pompeu Fabra. Pedalar 10 minuts genera l'energia necessària per mantenir fred el gel d'aquesta nevera. La recompensa serà una llimonada natural per a aquells que decideixin pujar-se a la bicicleta. Con la energía realmente acumulamos en una batería para que suministre energía constante, 12 voltios, a una máquina de crear hielos y otra para triturar. Les bicicletes porten incorporades una dinamo a les rodes que al girar generen l'energia necessària per a carregar la bateria. La pedalada a l'espai d'agroecologia i sostenibilitat és una manera de fomentar l'energia renovable, especialment als més menuts. En alguns casos, però, s'han animat també els pares i mares. Ahir parlàvem amb ella de les llanternes que van amb dinamo, doncs avui veu una altra aplicació. Que no tot és necessari comprar piles i ja està. Aquestes dues bicicletes han d'anar a posar energia allà i allà per poder fer funcionar gel i fer energia. El preu del granissat de llimona és fer exercici físic. Al llarg del matí, l'afluència de participants ha estat constant. Aquesta és una activitat organitzada per la Diputació de Barcelona. L'esport també té cabuda a la Fira de Sant Isidre i en aquest cas ens trobem a la pista del Parc Pompeu Fabra on podem gaudir tot jugant a un 3x3 de bàsquet. El bàsquet té diverses modalitats de joc i una d'aquestes és el 3x3. Sabeu què és? Un 3x3 de bàsquet és un torneig que el que es tracta és que entre dos equips de 3 i 3, 4 si vol descansar i tal, fer molts partits de curs i que hi hagi molta rotació i que hi hagi molts minuts jugats. Més que fer un 5x5 que no tots tocarien pilota tants cops i seria menys dinàmic. Perquè ens permeten l'espai aquest del firal i perquè és una època que no, s'està bé a primera hora del matí, els nens normalment no tenen escola els dilluns i ja s'ha acabat la lliga i llavors hi ha més grup de nens que poden venir aquí a jugar. Durant tot el matí han anat passant diferents jugadors del club que han demostrat les seves habilitats davant de l'atenta mirada del públic assistent. El matí de diumenge a l'Espai d'Agroecologia i Sostenibilitat de la Fira comença primer a muntar herbes silvestres i després amb una altra de cervesa i xocolata. Sabies que les ortigues són un bon complement alimentari? Les herbes silvestres es poden incorporar a la nostra dieta. Són vegetals que gairebé mai es poden aconseguir als mercats o establiments, però cada vegada són més les persones que coneixen com cuinar-les. Les herbes silvestres poden ser un bon substitutiu dels espinacs, per exemple. Així ho ha explicat Guillem Figueres de l'associació Els Corremarges. Els participants han après com elaborar diferents plats amb aquests vegetals. Seguidament ha estat el torn del tas de cerveses artesanes i xocolata a càrrec de Joan Palau. Ell és l'autor del llibre L'Espurna, fent referència a la cançó La Flama del grup Obrim Pas. Palau ha començat el tas parlant del poder. El parlar del poder ens serveix per introduir el llibre i per introduir la idea principal, no només del llibre, sinó d'aquestes experiències sensorials, que es diuen sense sobretaula no hi ha revolució. Amb aquesta idea de seure tranquil·lament, pausadament, amb una mirada llarga, tranquil·la, sabem on anem i anem lluny perquè anem tranquils, anem a poc, i el que fem és fer, a través d'alguns dels capítols del llibre, fer diferents tastos de diferents productes. En aquesta ocasió hem triat 4 cerveses artesanes, 2 de Cardedeu, una de Sant Cugat i una de Barcelonina, i 4 xocolates diferents que fa en Josep de Xocolà d'aquí de Cardedeu. Reflexions i gastronomia han anat de la mà en aquest tast a l'Espai d'Agroecologia i Sostenibilitat. Que, per tant, no es pot canviar mai de la vida. Constitucional. Ens trobem a la zona de demostracions, on s'ha agrupat tot de gent curiosa per veure l'espectacle de Doma de Cavalls en Llibertat. El que nosaltres busquem és que el cavall i tots els animals treballin com si fossin amb total llibertat i es treballa doncs, tal com ells es comporten en el medi natural, com si fossin una manada, doncs els cavalls, com si fossin una manada, són animals de manada i entre ells doncs, tenen unes pautes, uns límits, doncs aleshores és el que fem. Intento, sempre dic que el més important és que l'humà es transformi en cavall, no fer transformar els cavalls en humà. Si nosaltres ens transformem en cavall sempre és molt més fàcil. Al final és estudiar els animals, veure com es comporten amb total llibertat i intentar doncs, fer el que fan ells.
Sense el maltractament animal, només amb el joc i el benestar amb els animals es pot aconseguir el que es vulgui. Podria ser una tarda tranquil·la de diumenge aquí a Cardedeu, però no. Cada any els burros prenen el protagonisme en un dels actes estrella de la Fira de Sant Isidre. Crec que no calen presentacions, però per si de cas, la Burricada 2018. La Burricada és un dels actes estrella de la Fira de Sant Isidre i tenim el propietari d'aquests burros que ens rodegen aquí, que és en Robert Samà. Bona tarda, Robert. Hola, bona tarda. Des d'on veniu? Des d'on porteu els burros? Nosaltres, concretament de Fraga, d'Osca, a la Franja de Ponent. Entenc que no és el primer cop que organitzeu vosaltres la Burricada, que porteu els burros. Bueno, aquí me sembla que fa més de 15 anys que venim aquí a Cardedeu, que quasi bé és com si vinguéssim a casa, no? I estem molt contents, hi ha molt ambient. Per la gent de casa, la Burricada, qui no sàpiga què és, ens pots fer un mini resum? Bueno, es tracta de fer curses, no? Però aquí concretament a Cardedeu el que es fa, el que s'ha fet sempre és curses de relleus. I bueno, per donar-li una mica més d'emoció, no? Es passen un testic d'un grup a l'altre i és molt divertit, dona més emoció. Robert, un dels meus pànics, i per això no faig la Burricada, és que no m'hi sé pujar el burro. Em podries ensenyar a donar-me algun consell? Bueno, et puc donar unes classes així ràpides, sí. Val. Doncs, tu mateix. Vale. Què he de fer? Plego el peu? Vale. Una, dos, tres, ja. I llavors, on m'hauria d'agafar? Sí, les riendes. Ah, espera. Agafes d'aquí, d'aquí, així, així, una mà. I la gent no cau des del burro? Bueno, aviam, es tracta de que no caiguin, no? Hi ha gent... Algun consell pels participants? Bueno, mira, sempre t'has de... Fica't una mica més endavant. Sí, les cames sempre s'han d'apretar aquí davant, perquè si no perds l'estabilitat, aleshores si apretes les cames, doncs no saltes tant damunt del burro, llavors tens més estabilitat. I millor agafar-se les corretges o aquí al coll del burro? Bueno, les corretges, sí, les corretges i una miqueta al pèl també, si pots, però bueno, cadascú agafa la seva estratègia. Estem aquí a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra, on ara l'escola de dansa Vané Fernández ens farà unes demostracions de ball. Els diferents alumnes han tingut l'oportunitat de demostrar a les seves famílies tot el treball realitzat durant tot l'any. L'actuació ha comptat amb coreografies de ballet, hip-hop, entre d'altres. Doncs mira, avui hem vingut a mostrar un petit recull de totes les companyies que hem format a l'escola amb els alumnes. Les coreografies que hem vist avui, alguns porten més temps, però el màxim de temps potser és un mes i mig, que en realitat és poc temps perquè no estan ballant tot el dia, sinó que ens trobem una hora a la setmana, una hora i mitja, dues. I algunes coreografies, inclús tres setmanes, dues. Llavors estic molt contenta perquè ho han defensat superbé. Per mi té molt de mèrit els solos que han fet els alumnes, perquè s'han presentat davant de tot el públic, sols, amb una coreografia que han fet ells a la classe, i per mi, jo estic superorgullosa perquè ho han defensat superbé, i no és fàcil posar-se a ballar sol davant de tanta gent, amb una cosa que has creat tu. I en aquesta tarda de diumenge no tots són burros. Aquí, a l'Espai d'Agroecologia i Sostenibilitat, hem tingut fa una estona el contacontes infantil de la mà d'Alícia Molina. Ara, tot just darrere nostra, tenim el tast de projectes socials amb ISOM, Ordinatura i la cooperativa Tres Cadires, que són tres associacions que ens fan una mostra dels seus projectes socials. I per acabar, a les 7 de la tarda, la xerrada Esports i Natura amb Núria Piques. Bons dies. L'Espai d'Agroecologia començava diumenge a la tarda amb els contacontes infantils per part de l'Alícia Molina i el conte sobre la pluja que s'emporta els colors i s'ha d'utilitzar l'art de Sant Martí. Un cop es van acabar els contes, es va fer un tast de projectes socials amb la cooperativa Tres Cadires, Ordinatura i l'associació de Cardedeu i Som. La cooperativa Tres Cadires és un projecte col·lectiu amb voluntat de generar desenvolupament econòmic i social al territori de les Garrigues i l'Urgell. Ordinatura ofereix una gamma de llavors caramelitzades amb panela i sense sucres refinats. I per últim, un tast d'una associació de Cardedeu, i Som, i que té l'empresa Xocala, amb caràcter social i que produeix tot tipus de bombons, torrons i crema de xocolata.
I per acabar la tarda, la xerrada Esport i Natura amb la corredora de muntanya catalana Núria Piques, després d'acumular resultats destacats amb la selecció catalana de curses de muntanya des de l'any 2012, és membre del BUF Pro Team de curses de muntanya i des de l'any 2014 és col·laboradora de l'Export. Ens trobem al Parc dels Pinatons, on tot just acaba de començar l'exhibició de salts d'obstacles organitzada per Scooby Dogs. Un any més, l'entitat ensinistradora d'animals Scooby Dog ens ha ofert una demostració de les activitats que practiquen al seu centre caní. El públic assistent ha pogut veure des de proves d'agility, que consisteixen en recórrer un circuit d'obstacles seguint les indicacions del seu amo, fins a demostracions d'educació canina, tot en un ambient de respecte i joc entre els animals. Aquesta activitat resulta molt atractiva i divertida pels assistents a l'acte. De fet, hi ha alguns que repeteixen any rere any. Doncs ho havia vist l'any passat i em sembla molt graciós. Jo m'ho ha dit ella, llavors hem vingut aquí i m'ha encantat. Jo no tinc gos, però m'agrada, o sigui, veure els gossos. Així domats, d'aquesta manera, em fa molta gràcia i m'encanta veure'ls. M'encanta veure com els diuen, pues feu això, feu l'altre, i ells ho fan. O sigui, és com molt divertit, és com molt... Bueno, m'agrada, és interessant. Una activitat que acull a totes aquelles persones que durant l'any fan classes d'ensinistrament amb els seus animals en aquest centre educatiu que es troba a la carretera de Cànoves. La campanya Stop Karting va néixer el 2009 per evitar la construcció d'un karting a Llinars. Ara la Fira Sant Isidre celebren que han complert el seu objectiu. La presidenta i el secretari de l'associació ens expliquen com va sorgir la plataforma Stop Karting. La plataforma som una entitat inscrita aquí a Cardedeu, una entitat de Cardedeu, però que engloba tres municipis, va? És a dir, el municipi de Cardedeu, Llinars i Sant Antoni de Vilamajor, perquè eren els tres municipis que estaven afectats per aquesta nova infraestructura de circuit internacional de karting. El motiu de muntar l'estand és donar a conèixer la gent, ja molta gent ho sap, que hem aconseguit parar aquesta bestiesa urbanística que ens volien encolomar. Des del 2009, que va començar la gestió des de l'Ajuntament de Llinars del Vallès, amb tota la modificació puntual del Pla General d'Ordenació Urbana de Llinars. Aleshores, bueno, a partir d'aquí, de l'aprovació inicial, que vam ser coneixedors d'aquest problema, aleshores ho vam plantejar als municipis de Cardedeu i de Sant Antoni, i és des d'aquí doncs, on es va constituir l'entitat Plataforma Stop Karting. La construcció del circuit internacional de karting afectava la flora i la fauna d'un espai que es considera un connector biològic i amb un gran valor ambiental. També hagués afectat acústicament el municipi de Llinars, el Fou i Cardedeu. Ara s'està intentant traspassar la construcció d'aquest circuit al Pla de Palau de Granollers, un espai centrat en el sector agrari on la plataforma Stop Karting s'involucrarà per ajudar a preservar-lo. Ja ha arribat l'hora d'un dels actes estrelles de la fira, i és que aquesta és la 27a edició del concurs internacional de menjadors de borregos, on el guanyador o guanyadora s'endurà 100 euros. Josep Maria Alonso revalida el premi de menjador de borregos, arribant a menjar 721 grams en 45 minuts. El segon premi ha estat per en Daniel Caballero i el tercer per José Sancho. Dels 16 concursants que hi van participar, n'hi havia de clàssics com la Conchita o altres que era la primera vegada que venien, com la Neus. No havia provat mai això. No, i està bo? Bueno. A poc a poc i quan es tingui que apretar s'apreta el rimba. Veig que tu els mulles. Amb què els mulles? Aigua. Has dinat? Sí. Has dinat, llavors no estàs aquí per gana, no? Vull dir... No, vai, a més fàcil d'omplir. No hi ha gaire. Els que sobren, què fas? Te'ls endús a casa per la família o...? Sí, li regalo la nena. L'objectiu del concurs és menjar el màxim de borregos possibles. Tots els participants han començat amb una bossa de 800 grams que gairebé s'ha acabat Josep Maria Alonso, el guanyador d'aquesta 27a edició. Quiero retirarme, pero es que estoy eufórico y estoy siempre bien. Es que me cuesta retirarme. Cada vez estoy mejor. Avui estem a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra on s'està fent una activitat de handball per nens de primer a sisè de primària. No, això és un dia per jugar a handball pels nens del poble i és per intentar també captar noves plantilles pel club. Vull dir, les edats són des de P4 fins a 6è
i són 6 equips de 5 jugadors cada un. La majoria són ja que ja han jugat a handball, però la intenció és que vinguin nens inexpertos, que mai hagin jugat, per intentar adoptar-los cap a l'esport. Aquesta és la 24a edició del torneig que organitza el Club Handball Cardedeu. I comencem el matí de dilluns, l'últim dia de la fira, a la zona, bueno, a l'espai d'agroecologia i sostenibilitat, amb aquest joc infantil. Hola, Laura. Hola, Kamal, què tal? Ens podeu explicar una mica en què consisteix aquest joc? Sí, bueno, bàsicament és un joc per conscienciar una mica els nens de la importància d'estalviar energia. I bueno, aquí podem veure una casa amb les diferents parts i tot d'electrodomèstics i, no sé, per exemple, la tele oberta, el ventilador, i ells es tracta de que, bueno, siguin una mica conscients de que s'ha de desenxufar i, bueno, treuen els coixinets i els posen. Llavors, quan els tenen tots apilotonats, doncs els poden tornar a col·locar al seu lloc. I bàsicament és això. I, o sigui, ells, no és cap tipus de concurs ni res, no? No. Ells venen aquí lliurement i inclús, bueno, es troben amb diferents nens i juguen aquí tots junts. Llavors... I el joc es diu Guardawatch, se sap el per què. Sí, perquè, bueno, és com que ells siguin uns guardabats en el sentit de que estalvien aquesta energia que es malgasta. Si tenen tot això obert, representa que es malgasta i ells són com els encarregats de guardar-ho. I mentre els nens poden jugar al guardawatch, just al costat s'estava fent una xerrada anomenada El jardí comestible i l'ha fet la Gisela. Hola, Gisela. Hola. Quin era l'objectiu de la xerrada? L'objectiu era despertar la gent ganes de tenir espais que siguin bonics i abundants alhora. És a dir, trencar una mica la barrera entre l'hort com a espai productiu i de treball i el jardí com a espai de relax i espai ornamental. Volíem crear espais mixtes, no? Un hort que a l'hora de ser productiu també sigui bonic i agradable d'estar-s'hi, o un jardí que a l'hora de ser tranquil·litzant i relaxant també sigui un espai on que puguis passejar i collir-te els teus aliments. I, o sigui, aquesta seria com la definició del jardí comestible, no?, que volies transmetre. I quines són les plantes que més o menys has pogut dir? Quines podem veure aquí? He portat una petita mostra d'algunes de les que tenim presents aquí en l'estand, que tenim un muntatge d'un petit jardí comestible, perquè la gent vegi com es poden barrejar molts tipus de planta. I hem agafat alguns exemples que eren... Que mostraven tota una categoria, diguem, de plantes, no? Per exemple, hem portat un saüc per mostrar la idea de les plantes altes, és a dir, que en aquest cas és un arbust que agafa quasi bé mida d'arbre, i hem parlat dels arbustos que tenen alguna part comestible, hem parlat dels arbres fruiters, després hem portat també gerds, hem portat grosellers, perquè veiessin que hi havia molts arbustos de baies que, si se'ls donen les condicions que necessiten, poden funcionar en el nostre clima també. Després hem portat planta baixa de moltes menes. Hem portat, per exemple, planta aromàtica. Hem intentat ensenyar-ne algunes que no fossin les més corrents, no perquè siguin pitjors, vull dir, perquè a tots ens agrada el romaní i la farigola i recomanem molt tenir-les, però perquè la gent no pensés només en romaní i farigola, doncs hem portat alguna sàlvia microfila. Hem portat una que nosaltres n'hi diem la planta del xiclet, n'hi diem així, però que es diu Tenacetum balsamita, que fa una olor molt bona, que fa pensar en un xiclet de menta, no? Bueno, la idea era plantes molt diverses, amb olors diferents, amb colors diversos, que siguin boniques, que siguin agradables de tenir al jardí i que tinguin alguna part comestible. No? Així també hem vist alguna planta, fins i tot plantes silvestres, que fins allò que anomenem males herbes, que les podríem incorporar al jardí si les tenim controlades, no? I que passarien a ser alguna verdura més per tenir en el nostre espai, que podríem menjar-nos, no? Com hem parlat de la borraina, hem parlat d'una que es diu crèspol... Hem mostrat algun esbarzer. En aquest cas, hem vist algunes de les que es menjava el fruit. En aquest cas, el que es menja... I després de la xerrada del jardí comestible que ens ha fet la Gisela Mir, ara és el torn de la xerrada sobre la Riera de Vallfornès amb el Joan Manel. Hola, Joan Manel, què tal? Bon dia i bona hora. Quin ha estat el missatge que has volgut transmetre als oients? Home, que la Riera és un tresor.
La riera de Vallfornès té uns elements i unes dinàmiques com poques rieres tenim a Europa, pràcticament, i sobretot a Catalunya. Hi ha molts animals, moltes plantes, i una mica el que hem estat donant-li voltes és com descobrir, com gaudir d'aquests valors. I has parlat de la figura de la perla. Què és la perla? Ah, la perla. La perla és una larva d'un insecte que quan és adult té ales i vola, i quan és larva, quan és jovenet, viu dins de l'aigua. I és molt exigent amb la qualitat de l'aigua, necessita molt d'oxigen. La seva presència ens està dient que la riera té molt bones condicions. I què és el que pot malmetre la riera? Què hem de vigilar perquè no es contamini? O... De fet, la primera vulnerabilitat de la riera és la secada, que no plogui. Això no podem evitar-ho, però sí que podem fer una gestió del territori que faciliti que la riera tingui aigua. Per tant, vol dir no prendre aigua excessiva de la riera, permetre que tingui el seu cabal ecològic, perquè pugui viure tots els animals i plantes que hi viuen, d'acord? I sobretot controlar i evitar molt els abocaments, que no hi vagin productes perillosos. Això ja ho està molt de vigilat. I la gent ja és bastant sensible, que l'aigua és un tresor que s'ha de cuidar, i jo no pateixo gaire en aquest sentit. I ara sí, tanquem el matí de dilluns de la fira amb l'últim dels actes de l'Espai d'Agroecologia i Sostenibilitat, que és el tast d'oli, amb el Joan Fernández. Hola, què tal, Joan? Hola. Què és el que es podrà veure? O sigui, què aprendran la gent que vingui al tast? Home, d'entrada, l'objectiu principal és aprendre de la qualitat de l'oli d'oliva, la diferència entre els olis industrials i el suc d'olives, que són els olis d'oliva verge extra, i en concret nosaltres hem portat el nostre tresor que tenim al nostre territori, que és la corbella, que és una varietat autòctona, que el situaríem geogràficament, diguéssim, a la vall del Cardener, fins a arribar al Solsonès. I llavors nosaltres portarem aquesta també varietat per poder-la tastar. I quina particularitat té la corbella? Bueno, la corbella a nivell organolèptic és un oli que té un punt de dolç a la punta de la llengua, i després és un oli fruiteret, però que també ha collit verd, pica i amarga, i això és símptoma també de les seves propietats. Els olis, els sucs d'olives bons, no? Perquè el truquillo per saber si ho són de bons és que piquin i amarguin una miqueta. Estem participant aquí en la tradicional gincana de cotxes en la que els concursants han de superar 6 proves d'obstacles més la pista de fang. Aquí estem, sobre rodes. Prova superada. Passió per als cotxes i ganes de divertir-se és el que tenen els participants de la gincana que se celebra cada any a la Fira de Sant Isidre. Aquest any, el recorregut va tenir 6 proves penalitzables i la de fang que no ho era. Pot a pot, pot a pot, pot a pot, fora, cap endavant, vinga, cap a l'illa de la meta. Pot a la zona de fang. A Radio Televisió de Cardedeu no ens volíem perdre els premis dels concursos boví. Abans, però, ens hem passat per unes xerrades sobre el benestar del vaquí de llet i novetats en les dejeccions ramaderes. Us pregunteu que què són les dejeccions? Doncs diguem que ens han parlat de merda, o més ben dit, fems. L'investigador Toni Dalmau ens va fer 5 cèntims per tenir una bona granja i cuidar dels nostres vaquins. L'important en una granja és identificar quins són els factors de risc, factors d'estrès que poden afectar-te a l'animal. I n'hi ha diversos. En el nostre país un dels grans és l'estrès tèrmic. Si saber a l'estiu quantes pèrdues estem tenint a nivell productiu i com els podem arreglar. És a dir, a vegades amb millor ventilació, a vegades amb dutxes, a vegades amb aspersions, intentar arreglar això. Després, competència per recursos, és a dir, mirar quines zones dels corrals hi ha més braies. D'acord? Aquestes braies el que ens estan dient és que els més dominants estan guanyant sobre els més subordinats. Per tant, aquests subordinats no poden accedir a recursos als quals volen accedir i, per tant, la seva vida, diguem, és una mica més complicada. Si sabem identificar aquests punts i els sabem solucionar, segur la granja funcionarà molt millor. En acabar, es van entregar els premis als millors vaquins. La granja Els Gatells es van portar el primer premi i Can Castells es van portar el segon premi. Nosaltres ens vam apropar a parlar amb una de les perdedores per veure com se sentia.
Em trobo aquí pintant una lliurecleta, un projecte de Cardedeu amb bici a peu que permetrà llogar bicicletes a tot aquell que necessiti per moure's per Cardedeu. L'últim dia de la fira, a les 11 del matí, vam descobrir un projecte de l'Associació Cardedeu amb bicicleta i a peu, anomenat Lliurecletes, que permetrà llogar bicicletes a la biblioteca presentant el carnet d'aquesta. Les Lliurecletes és un projecte que l'estem tirant endavant diversa gent de Cardedeu amb bici a peu, que som les AMPAs de les 5 escoles de primària de Cardedeu, més Cardedeu en transició, i que amb converses amb l'Ajuntament ens van explicar que hi ha unes bicicletes que tenen guardades la policia local, procedents que les han recuperat de robatoris, i que per fer molt temps que ja no s'ha trobat el propietari, ja són de propietat de l'Ajuntament. I llavors vam pensar que estaria molt bé que aquestes bicicletes, els cardedeuencs i cardedeuenques, les poguéssim aprofitar. I llavors les estem arreglant per, properament, esperem que ben aviat, puguin estar a la biblioteca de Cardedeu i amb el carnet de biblioteca puguis agafar una bicicleta quan tens ganes de fer una excursió o disfrutar els fantàstics carrils bici que tenim a Cardedeu. D'altra banda, vam poder gaudir d'unes activitats creatives basades en la tècnica del decoupage, organitzades per l'Associació Fibrofatiga Cardedeu per recolzar malalties de fibromiàlgia i fibrofatiga. Som l'Associació Fibrofatiga de Cardedeu. És una associació que vam muntar per persones afectades de malalties de fibromiàlgia i síndrome de fatiga crònica. Són un tipus d'enfermetats que a vegades et limiten molt, fa que la gent a vegades es quedi molt a casa, no socialitzi, i en canvi amb l'associació hem aconseguit l'ajuda de professionals amb els quals fem diferents activitats. Des de teràpia grupal amb una psicòloga, fem tallers de manualitats, que és el que estem fent avui aquí a la fira, fem temes de nutrició, caminates curtes que estiguin una mica al nivell que nosaltres podem aconseguir, i d'alguna manera intentem recolzar aquelles persones que comencen a entrar una mica en aquest món i comencen a estar afectades, que a vegades van com una mica perdudes, i que intentem donar l'ajuda i l'apoio i el recolzament que diem nosaltres que ens sigui possible. I llavors, sempre, ja és el quart o cinquè any que estem a la Fira de Sant Isidre i tenim la nostra parada per mostrar-nos fins a visibles, que moltes vegades aquestes malalties s'amaguen i no són, ens costa tots plegats acceptar-les i visualitzar-les, i sempre estem aquí per ser visibles, i aquest any que ens han donat l'oportunitat hem muntat activitats, tant ahir que vam fer un taller de moviments, respiració i relaxació, com avui que estem fent el taller de decoupage, que és una tècnica de fer manualitats. Un dels últims actes de l'Espai d'Agroecologia i la Sostenibilitat de la Fira de Sant Isidre ha estat un concert de hang, un instrument musical de percussió amb el que hem pogut veure com la gent quedava hipnotitzat amb els seus sons. Ara ens trobem a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra de Cardedeu, on l'equip Bellesa de Rítmica portarà a terme el seu entrenament. Què podrem veure aquí? Hoy haremos un entrenamiento a puerta abierta y es un hecho excepcional, ya que no dejamos entrar nunca a nadie. Haremos un calentamiento previo primero y después enseñaremos los bailes de competición a todo el mundo. Radio Televisió de Cardedeu, a part de cobrir els actes de la fira, Ari, avui ens hem marcat un nou repte, i és que l'Ariadna i jo, el Lluís, avui dinamitzarem una xerrada. I per això ens acompanya. Qui ens acompanya? Ens acompanya el Marc Casabós, que el tenim justament aquí al costat. Hola, Marc, bona tarda. Bona tarda. Què ens explicaràs? Quin missatge vols transmetre a la teva xerrada taller? Bé, d'aquí d'alguna manera la partirem en dues meitats. La primera la focalitzarem a explicar el perquè del retorn del cultiu una miqueta, no? I el perquè de l'agroecologia. Per què hem d'abocar-nos a això i no al cultiu convencional? I què ens aporta, més enllà d'un tomàquet i d'un enciam, el fet de cultivar, no sigui a casa, un projecte social o allà on sigui. I d'altra banda, el com. És a dir, explicar una miqueta la fertilitat de la terra, que al final la agroecologia és la base de tot, és el principi de tot, i també donar peu a que tothom pugui preguntar el que vulgui.
Doncs acabeu de veure aquest resum de la Fira de Sant Isidre, però nosaltres no ens voldríem acomiadar sense fer abans una valoració del que ha estat aquesta Fira 2018. Per això tenim aquí amb nosaltres el Joan Masferrer. Bona tarda, Joan. Bona tarda. Ens podries fer una valoració per part de l'Ajuntament del que ha estat la Fira Sant Isidre 2018? Doncs estem molt contents, evidentment, aquest darrer dia de fira s'ha demostrat doncs, que han estat doncs, uns dies perfectes, la pluja ens ha respectat, que era la gran por, i a més d'això, doncs, tots els canvis, tota la innovació que tant la comissió de la fira, aquí, doncs, en nom de l'Ajuntament, tornar a agrair l'esforç que fan, no només aquests dies, sinó sobretot durant tot l'any per muntar-ho, i la participació de l'Ajuntament i altres col·laboradors han permès doncs, això, que els canvis i les innovacions, amb una fira ja més que consolidada, amb molts visitants cada any, doncs, encara es vagin introduint més. No? Per exemple, la zona d'agroecologia és una zona que ha demostrat, ja era el tercer any que es feia, ha demostrat doncs, que ja s'ha consolidat allà. És un espai on la gent hi va, hi passa, hi para, mira, coneix els productors locals, hi ha hagut xerrades, hi ha hagut tastets, hi ha hagut tot tipus d'activitats i era doncs, un dels punts de trobada de la fira. Per tant, aquest espai ja és un més, no? Ja ha arrelat fortament a la fira, igual que en el seu moment ho va fer la mostra gastronòmica, o igual també els canvis que hi ha hagut a la zona de restauració, diguéssim, del que en diem food trucks, no? Que és una restauració doncs, ecològica de proximitat, també aquí a la plaça Antoni de Fontova, doncs, que ha agradat moltíssim i que també s'hi veia doncs, ple de gent a tota hora. Hem fet algunes proves també i alguns canvis des de la regidoria que aquest any, per exemple, no hi havia so a les atraccions i és una cosa que hem rebut valoracions molt positives, creiem que és un canvi, hi havia molta contaminació acústica, molt soroll. Les atraccions, evidentment, doncs, és un element que fa doncs, que la gent jove doncs, hi vagi, que en gaudeixi també doncs, amb un concepte potser una mica diferent, però potser no calia això, molestava doncs, a la part de demostracions i creiem que aquest canvi doncs, ha estat molt positiu. A vegades costa fer canvis, però quan es fan i van bé, doncs, també cal dir-ho. I estem molt contents. Doncs moltes gràcies, Joan. També tenim aquí amb nosaltres en Marc Paredes, que ell, en canvi, a diferència del Joan, és de part de l'organització d'aquesta Fira de Sant Isidre. Marc, no sé si ens podries fer tu també una valoració, però per part de la comissió de la Fira. Sí, bé, des de la comissió, com sempre, una altra vegada estem contents. La Fira ha anat més o menys molt bé en termes generals. Bueno, parlant, per exemple, pel bestiar, ha vingut molt bestiar com sempre, és un entorn únic en aquest sentit i acompanya doncs, a portar el bestiar i tenir una zona molt maca, la gent disfruta molt i la veritat que és el principal actiu de la fira. No? Després el temps ens ha respectat i això ha fet doncs, que la gent hagi vingut. Al voltant d'unes 20.000, 25.000 persones han passat per aquí. I bé, després tenim la mostra gastronòmica, que també ha sigut un èxit, com cada any, i cada vegada més consolidada. Amb una mitjana d'uns poder 1.000 plats hem servit, divendres no tant, però dissabte i diumenge, que són els dies més forts, ens han servit al voltant de 1.000, 1.500 plats, i això doncs, és tot un èxit. No? El temps també ha respectat i ha permès això. Llavors bé, després tenim l'espai Agroeco, que també ha anat molt bé, amb bones xerrades, ha vingut la Núria Piques a destacar, doncs aquí ha fet atraure molta gent i també ha estat tot un èxit. Déu-n'hi-do la xerrada de la Núria Piques, com deies, la de gent que va plegar sota la carpa, perquè fèiem el dia, ahir diumenge va ser, crec. Correcte, sí. Sí, sota la carpa i gent que va quedar als voltants de la carpa perquè no hi cabia, no? Al final, quan portes actes d'aquests, bueno, o gent important i de més, doncs això atrau. També vam fer l'espectacle de cavalls, que vam convidar en Santí Serra, un espectacle de doma natural, únic, i la veritat que molt bé, moltíssima gent també, va treure en Falcó, doncs va ser bueno, una mica diferenciar-nos del que havíem vingut fent fins ara, no? I això també va ser un èxit. Aquí hem tingut a la zona dels bars, aquest any hem apostat pels food trucks, hem apostat per un menjar bueno, en línies amb l'espai agroecològic i de sostenibilitat, no? I també ha estat bastant bé, la gent li ha agradat i tot un èxit, sí, sí. Doncs ara sí, després d'aquestes valoracions, nosaltres des de Ràdio Televisió Cardedeu donem per acabada aquesta Fira de Sant Isidre 2018, però no abans sense obrir-vos les portes del que ha estat casa nostra durant aquests 4 dies, l'estand d'informació. Tenim aquí alguns dels col·laboradors que han fet possible aquest especial que acabeu de veure, com és el Lluís. Bona nit o bona tarda, Lluís. Bon vespre, Núria. Com heu viscut des de la tele, des de la ràdio, amb la Fira de Sant Isidre? Doncs, com sempre, molt intensament, perquè estem aquí a les 9:30 del matí obrint l'estand del punt d'informació amb els nois de ràdio, portem les càmeres i ja comencem a cobrir tots els actes. I podríem dir que la novetat d'aquest any ha estat la polsera, que és el que més feina ens ha portat. Hem estat etiquetant a tots els menors que hem pogut amb el seu nom i el número de contacte dels seus pares, perquè sempre ens passa a la fira que algun nen acaba perdut i aquest any realment ha sortit molt a efecte, perquè no evitem mai que algun nen es perdi i amb això hem anat molt més ràpid.
Aquí a la cabina de ràdio tenim el Joan. Bona tarda, Joan. Hola, bona tarda. Joan, és la teva primera fira a Sant Isidre, no? És la meva primera fira a Sant Isidre, a la tele i la ràdio. Com ho has viscut? Ens pots fer una mica la valoració, el resum? Què t'ha semblat? Amb una paraula, flipant. Estic encantadíssim, m'ho he passat superbé, he treballat moltíssim, hem treballat moltíssim i realment és increïble tota la feina que es fa aquí i el bé que s'ho passa un. Ganes de fira 2019? Ganes de fira sempre. Molt bé, Joan, moltes gràcies. També tenim a la Júlia, que també és el seu primer any de fira. Bona tarda, Júlia. Bona tarda. Com has viscut tu, com el Joan o no tant? No tant, jo vinc amb ell. El que passa és que el Joan té com molt vici a la tele, no? Llavors tinc una addicció i jo doncs, m'ho gestiono millor, no? Però t'ha agradat o no? M'ha encantat, molt guai, molt bon rotllo, molt tot. Has anat a gravar amb el Carles. Carles, tu ja portes més temps aquí, com ho has viscut? Doncs la veritat és que és una cosa divertida i diferent de fer, perquè estàs aquí en un ambient diferent que el dels estudis, llavors tens aquí el material, vas a gravar, editem aquí mateix tot. A tu t'agrada moltíssim això d'anar a gravar, d'editar-ho. No, sí, és una de les meves coses preferides i les que més temps hi dedico realment. I entre tots és més divertit i coneixes més a la persona amb qui vas a gravar i fem molta pinya. I una mica, Paula, la funció del punt d'informació, quin ha estat? Què és el que heu fet aquí, des de la tele, des de la ràdio? Doncs des de la ràdio posàvem els... com es diuen? Ara el Miquel l'ajudarà una mica. El Miquel, que sap de ràdio, ell explicarà la ràdio i el punt d'informació que hem fet nosaltres. Bueno, des del punt d'informació, com sempre, ens dediquem a informar a tota aquella gent que va per la fira, els anunciem els actes que es fan, etc etc. Els guiem una mica per anar als llocs i també pues, fem de bueno, punt d'informació. Hem fet punt de recollida d'objectes perduts, que també es fa molt habitualment, es retornen els objectes perduts, ens pregunten, bueno, una mica de tot, és que és molt complet, fem de tot. S'espera cada any que arribi la Fira de Sant Isidre? Sí, s'espera. És un dels moments diferents per la ràdio i la tele, perquè és quan ens fem més visibles al poble. I aquí darrere tenim el causant de que pugueu estar veient això ara mateix, el Mateu. Bona tarda, Mateu. Hola, bona tarda. Creus que la gent ara a 9:45 podrà estar veient aquest especial o no? Esperem que sí, perquè justament això que esteu gravant anirà aquí al final. Això mateix, un cop acabem, ho posarem aquí. I bé, comentar que aquestes 36 notícies les hem editat pràcticament totes des d'aquí i que sort, que algú ha volgut que no tinguéssim problemes tècnics i que ha anat tot bastant fluidet. Doncs amb aquesta valoració, el Mateu, nosaltres ens despedim des d'aquí, des de l'estand del punt d'informació. Esperem l'any que ve, 2019, tornar-hi a ser. I res, moltes gràcies per seguir-nos i molt bona nit.